La Universitat Popular de Gandia, nascuda al si de l'Ajuntament de Gandia l'any 1984, és un projecte de desenvolupament cultural, personal i de participació social amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Les xifres del curs 2016-2017 resumeixen l'activitat realitzada. Més de 1.500 alumnes s'han matriculat en 60 cursos, 4 tallers, 12 excursions al patrimoni natural, 10 excursions al patrimoni artístic i 5 exposicions. Maria compra això, es tracta d'un complement directe neutre, d'acord? Està prop del mar. Cal destacar que també s'han realitzat mercadets solidaris, pintura al carrer, visites guiades a exposicions i presentacions de llibres. La biogeografia i l'ecologia. Estudiar el fenomen de l'endemisme comporta una feina afegiu a interpretar les espècies endèmiques que tenen àrees de distribució molt reduïdes com si foren inevitables. És de justícia nomenar a l'Associació d'Amics i Antics Alumnes de la Universitat Popular, que ha impulsat i donat suport a la majoria d'aquestes activitats.